si t'arribi a tocar. El cafè era gelat, les escenes que potser tinc fortuna, potser que mira quan poses la cara davant i això no el toques, potser t'equivoques i no saps el que fas. Potser que ens interrompa una vella tranquil·la parella d'enamorats, o potser ens caldrà posar un esperma a qualsevol sant. O tal volta em diràs que no sóc tot el que hi vas pensar, o potser se'ns acosta algun oncle que aposta per nosaltres fins al final i mira'm amb disfrute que tan sols si n'hi ha una trama argumental. O passant dies clars, passejant agafades de braç, m'assenyales un vaixell llunyà que s'alvira mirant per mar i treus un full de lletres o guardes poemes que vas voler-me dedicar i m'arrambes contra un arbre de qualsevol institut de ciutat. Potser que ens interromp